He tret abans la paraula nouvinguts, parlem d'immigració, què proposen vostès en matèria d'immigració? És un altre tema com la llengua, que partits com el Partit Popular, amb el famós videojoc, o ataquen molt. Potser la ciutadania té la sensació que Iniciativa no té o no s'explica gaire clarament sobre aquest tema? Nosaltres som molt clars, em sembla. Nosaltres pensem que tothom... Si ens veuen poc, però clars, mare de Déu. Em sembla que som els que som més clars, entre altres coses perquè no canviem drets per vots nosaltres. I sabem que ens pot afectar electoralment perquè, a més, justament hi ha una competència pels serveis bàsics públics entre la gent que està en una situació més fràgil, la gent econòmicament més fràgil, i una part d'aquesta immigració que ha vingut a treballar i que en aquests moments també pot estar passant per dificultats. Llavors, la nostra proposta és molt clara, o sigui, primer, els mateixos drets i els mateixos deures per tothom. Però els mateixos drets vol dir els mateixos drets. També el dret a vot. I deures també, perquè és que jo crec que aquest imaginari que hi ha, que hi ha immigrants que no tenen els mateixos deures, que la resta que estem aquí, jo no sé d'on ho treuen. Jo faré una falca publicitària, aprofitaré per explicar que al carrer Trafalgar els xinos paguen impostos. I explicaré que no sé quin altre bulo d'aquests hi ha, però hi ha gent que, o no sé qui, però en tot cas és veritat que alguna vegada hem sentit a dir que segons quins col·lectius, pel fet de ser d'una comunitat o d'un origen, etc., tenen un avantatge fiscal. O l'altre dia, precisament en aquests programes electorals que ara es fan d'entrevistes, que els immigrants, per ser immigrants, tenien avantatges a l'hora de tenir assistència sanitària o de passar per davant en segons... Això és fals. No hi ha cap llei, cap ajut al nostre país, cap, ni un, zero, que sigui especialitzat o específic per ser una persona immigrant. Totes les ajudes al nostre país, totes les lleis estan pensades per tothom per igual, i quan s'ha de distingir o discriminar es fa en funció de la renda econòmica, com d'altra banda es fa a tots els països del món civilitzat. Per tant, no hi ha cap ajut, cap excepció, cap avantatge a nivell fiscal o econòmic o d'ajudes de qualsevol tipus que vagi a un col·lectiu per ser d'un origen d'un país determinat, ni a nivell de la Generalitat ni a nivell dels municipis. Per tant, quan el Xavier parlava de les mateixes obligacions i dels mateixos drets, ens referim a això. I tenint en compte que els deures són els mateixos, els drets no, perquè el dret bàsic de ciutadania, que és el dret a vot, molts d'ells no el tenen, la majoria d'ells no el tenen. I segurament això seria un antídot molt bo perquè alguns grups polítics no es passessin de la ratlla, de la ratlla moral i ètica que s'estan passant. I d'altra banda, el que també és important posar de relleu és que l'enfortiment de l'estat del benestar també és un instrument perquè no pugui haver una percepció de que poden tenir avantatge una part de la població o una altra. Vull dir, si tothom té dret a anar a l'escola bressol, quan més dret tinguem, doncs menys problemes hi ha. Lògicament, hi ha una part d'aquesta població que segurament està més empobrida que no pas la d'aquí, i a vegades accedeixen abans, és possible que accedeixin abans a un servei públic. Però el problema no són ells, el problema és que els serveis públics no són suficients. De tota manera, hi ha una immigració il·legal a Catalunya que és una realitat. Què fem aquesta gent que està en situació irregular? I no sé si fent autocrítica o no, potser a vegades s'han deixat les portes massa obertes i s'hauria de fer una bona regularització. Però això es barregen moltes coses, que els mateixos que ara condemnen la immigració il·legal són els que han estat propiciant no només regularitzacions, el Partit Popular, però també el Partit Socialista, sinó també els que han permès que durant anys la nostra economia creixés amb un model en el que atreia precisament immigració legal i il·legal per fer de mà d'obra barata i, si és el negre, millor. I els exemples els tenim en l'agricultura intensiva de moltes províncies del sud d'Espanya o en la pròpia construcció, que ha utilitzat mà d'obra barata, en negre,
i sense preguntar si és legal o és il·legal. Els mateixos que han propiciat el creixement econòmic amb aquest tipus d'economia especulativa i amb aquest tipus de negoci són els que ara condemnen que alguns d'aquests es quedin sense feina i que per tant aquests són els primers que han de marxar. Nosaltres el que proposem precisament és que quan una persona està aquí ha de poder tenir drets de treballar, ha de poder tenir drets de treballar no pas des del punt de l'economia submergida, sinó de poder treballar legalitzat, tant amb un contracte, i que això li confereix les obligacions de qualsevol altre ciutadà, pagar els seus impostos, pagar o contribuir com la resta de ciutadans i alhora de rebre els seus drets. Hi ha mecanismes per regularitzar-ho això, que evidentment no depenen de la Generalitat, els drets de ciutadania, la regularització dels drets als permisos de treball o els permisos de residència. Però mentre això no passa, el primer dels elements és que aquestes persones existeixin, com a mínim existeixin a llum de l'administració. I això vol dir que estiguin censades, que sapiguem on viuen, que sapiguem que tenen dret a l'educació als seus fills, que tenen dret a una assistència sanitària en el cas que necessitin anar a un metge. Qualsevol altra cosa que no passi per aquí, és a dir, vol dir invisibilitzar que tenim gent a casa nostra fent les feines que ningú vol fer en una situació de precarietat i que a més no els volem veure quan tenen un problema. És a dir, si anem a parlar de veritat d'immigració i del que suposa la immigració real, la immigració il·legal, parlem-ho des de la realitat, des que són persones que estan aquí i que la solució no passa com fa el senyor Sarkozy per posar-los en un avió i fer-los marxar per una porta perquè entrin per una altra. Perquè si han vingut és perquè algú els ha donat feina. I per tant, si parlem d'irregularitats i d'il·legalitats, tant és el que treballa com el que el fa treballar.